Bona tarda, benvinguts a tots vostès i moltes gràcies per ser aquí a Amics UNESCO de Barcelona, que és a casa seva, per tot el que vulguin i el que necessitin, i per tant doncs, estem encantats de poder col·laborar i començar el curs, perquè encara no l'hem inaugurat enguany, el curs d'Amics UNESCO Barcelona. Fem la inauguració el proper dimarts, dia 9. O sigui que estan tots convidats si volen venir, perquè inaugurem el curs oficialment el dia 9. Però així, avui comencem una mica a escalfar motors amb el senyor Jordi Salat. Jo voldria comentar que, seré molt curta, però sí que em fa il·lusió fer una pinzellada, perquè l'any passat vàrem iniciar un procés de projecte de saber de qui som i què passava amb Catalunya, amb els nostres avantpassats, amb tot el procés que teníem en aquells moments que estaven funcionant en el país, i vàrem aconseguir treballar un projecte fantàstic amb l'associació del Memorial 1714, amb el senyor Jordi Miravet, que avui està aquí i al qual agraeixo molt que hi estigui, perquè vàrem poder fer un cicle de conferències sobre la història del país fins a l'any 1714, que va ser francament magnífica. La veritat és que ens agradaria poder-la tornar a fer en un futur proper, perquè penso que hi ha molta gent que s'ho va haver de perdre i que va valdre la pena poder-ho fer. Aquest any ens feia il·lusió i ens fa il·lusió, agafant aquest fil conductor, treballar al món de l'Occitània. I el Jordi Salat, el senyor Jordi Salat, que també va col·laborar en aquell cicle, ens va oferir i ens va donar suport i ens va ajudar a iniciar i fer tot aquest bloc i aquest cicle de conferències que avui iniciem amb la col·laboració, evidentment, del Centre d'Agermanament, no sé si ho dic bé, el CAOC, Centre d'Agermanament Occitano-Català, és així, que sí? Vale. Perfecte, el Centre Català d'Occitano-Català i amb el Cercle d'Iniciativa Occitano-Catalanes. Aleshores, ens sembla que, no sé, jo crec que estem en el moment de poder col·laborar les entitats i que puguem fer les coses com més conjuntament millor, perquè també és veritat que uns ens enriquim els altres, no? I també és molt veritat que també hem de saber d'on venim per poder construir present, sí, i sobretot perquè també ens agrada començar a posar petjades de futur, els que som en aquests moments. Però si el nostre present no sap el que és el nostre passat, és molt difícil poder construir amb una mica de cara i ulls. En un moment en què la nostra societat és tan tremendament ràpida, tan al moment i tan despreciativa, entre cometes, de tot el que és anterior i tot el que no existeix, que és veritat, que només existeix el present, això em sembla que ens ho diu molta gent, però és veritat. Però també està bé saber d'on venim, per què som així, què vam fer, què estem fent i què ens és possible fer en un futur proper i què deixem en els nostres fills de cara al nostre futur, a la nostra societat. Per tant, un agraïment més gran encara en el Jordi Salat, perquè ara els vull presentar el Jordi Salat, que és possible que tots el coneguin, però a mi em fa il·lusió presentar-lo. El Jordi Salat és un gestor cultural important, jo crec, des d'aquest punt de vista. Ha treballat tota la seva vida, jo diria, des del punt de vista durant molt temps, voluntàriament, amb la seva curiositat a tirar endavant la gestió cultural de tot el que li interessa, que és la de Catalunya i que és el país i que és en aquests moments Occitània, que va cursar estudis de filosofia i de història i de psicologia, però que finalment no va enllestir perquè va considerar que el que li ensenyava no era ben bé el que ell estava interessat. I en aquest sentit sí que és una cosa que és impressionant, perquè es considera un autodidacta, i està clar que ho és, i un gran autodidacta, però sí que és cert també que és una persona, hi ha una vella dita que jo l'he sentida sempre de les persones properes a mi familiarment i grans, que deien: mentre tinguis curiositat, mentre vulguis saber més, quan no sàpigues una paraula agafis un diccionari, quan tinguis aquesta curiositat mai et faràs gran. I jo això ho intento fer també, però jo crec que el Jordi no es farà mai gran, perquè és un home que és la curiositat personificada, o sigui que
té una curiositat innata, jo crec que va nascuda amb ell, està dintre dels seus gens, i que per tant, doncs, bueno, serà intemporal. O sigui, serà intemporal. Gràcies, però jo el que voldria ser és etern. Etern. Sí, perquè... Bueno, jo ja no m'atreveixo, però en un altre lloc. D'acord. En tot cas, avui comencem aquest cicle de conferències. És un cicle de 7 conferències, de 7 trobades. Lògicament avui l'iniciem amb l'ànima del projecte, que és el senyor Jordi Salat. El cicle s'anomena, com vostès hauran vist en el programa, Occitània, Catalunya i Europa. I el títol d'avui, home, és una mica llarg, Jordi, el títol d'avui, És una mica llarg, Són 100 imatges, però... No, jo només parlava del títol, no els espantis, això ja vindrà. El títol és Què és Occitània? Geografia, història, personatges, llengua, temes culturals, simbolismes de la bandera, relacions amb Catalunya i Europa. Però a mi em sembla que el títol que m'agrada més, a mi personalment, és aquest, Occitània, bressol d'un ideal d'Europa, i hi ha una interrogant. Jo crec que aquest trosset... És aquest el tema. Aquest és diria que és el leitmotiv de la conferència d'avui. Sí, senyora. Oi que sí? Sí, senyora. Molt bé. Doncs, escolta... De moment ja veig que m'has entès tu, m'entendrà tothom i em sento més content. Bueno, espero que t'hagi entès. En tot cas, és un plaer tenir-te a tenir-vos a tots vosaltres, i espero que aquest cicle sigui ple, doncs, senzillament de coneixement per tots nosaltres, i ens faci a tots una mica més savis. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu. Per això. Jo ara baixo perquè amb les diapositives que vol passar em sembla que és millor que estigui baix, si no em farà mal al coll, com que té això aquí fantàstic. Bé, en primer lloc us vull donar les gràcies a tots els que heu vingut, i gràcies, Rosa Maria, com a presidenta, com a persona, per acollir aquesta conferència, aquest cicle, i per les teves paraules de presentació. Vull donar les gràcies també als conferenciants d'aquest cicle que esteu aquí, Alexandra, Maria Carme Roca. No vull desaprofitar l'oportunitat, Maria Carme, de felicitar-te pel teu Premi Prudència Bertrana, moltes felicitats. I avui veureu que jo parlo de migracions i parlo de Jaume I, però aquests temes els deixo perquè quan els conferenciants puguin parlar extensament. Jo faré una exposició d'unes 100 imatges. Com he dit abans, si algun tema amb algú de vosaltres us interessa, m'ho dieu, al torn de preguntes i aprofundiré. Però perquè sigui àgil, veureu que faig comentaris molt escuets. El que sí que volia començar és dient que la Rosa Maria ha encertat molt bé el sentit del que jo us vull dir. Jo només us vull dir una cosa, i ella l'ha dit molt bé. Occitània és el bressol d'Europa. Jo us explicaré una sèrie de diapositives que també les podria subtitular El futur és el passat que creix, per tant hem de valorar molt el present, i vosaltres jutgeu si és un bressol o no és un bressol, o és la resposta a totes aquestes inquietuds i problemes, perquè tinc la sensació que estem en un carreró sense sortida perquè s'ha construït malament Europa. I ara, com ho veureu, jo us explicaré les conclusions a les que he arribat. També necessito, perquè em conegueu una mica, és cert que jo vaig estudiar filosofia, psicologia, jo treballava en una entitat bancària i abans havia estudiat econòmiques, però vaig tenir una malaltia, vaig estar 9 mesos de convalescència i durant aquell temps jo vaig viure una experiència. Llavors, moltes de les coses que jo us diré no les he après a la universitat, les he pensat. Després d'aquella malaltia jo vaig llegir molts llibres i m'adonava que subratllava llibres, que avui us els ensenyaré, i també que em sentia atret per determinats llibres i altres no. Llavors vaig arribar a la conclusió que jo tenia una espècie d'imant i estava construint un puzzle. Durant 50 anys jo he estat fent un puzzle i avui us ensenyaré una part. La compartiré amb vosaltres perquè en certa manera crec que avui em toca
explicar el tema d'Occitània, després de 50 anys, una mica ja de forma testimonial. Jo el que avui diré crec que ja no trobaré res més. Per començar, us he ficat una nota en què jo us explico que per mi l'important són els historiadors que no es limiten a fer fitxes de fets. Això ho sap fer tothom. El difícil és trobar un sentit a aquestes imatges. Això costa més. I a vegades trobes un sentit i com que no te l'han ensenyat al col·legi no t'atreveixes a dir-ho. Jo avui us diré coses que durant alguns anys no em vaig atrevir a dir-ho, només que amb alguns petits amics que estan aquí, però avui ho diré i ho deixaré gravat. Primer, hi ha algunes persones que m'han dit Occitània, què és això? No ho havien sentit mai. Per tant, és important que comenci dient on es troba Occitània, on es troba Catalunya i on es troba Europa, perquè és d'això de què us parlaré. Doncs es troba aquí. Com podeu veure, crec que la fletxa es veu aquí, no? Occitània, Catalunya. Catalunya és molt més que el que es veu aquí. Durant molts anys jo li he dit països catalans. Després prefereixo dir-los països belònides, perquè Catalunya és molt més gran que Catalunya, com a catalanitat. Però, com podeu veure, en aquest mapa d'Europa ha desaparegut Occitània, ha desaparegut Catalunya, i ha aparegut França i Espanya. França i Espanya tapen una realitat. Una realitat que, com veureu ara, és molt rica i és molt important i està creixent, està viva. És una realitat que forma part d'una Europa de pobles naturals. Jo els he dit vernacles, després els diré per què. I aquesta realitat està tapada. I aquí sí que surt Occitània. Occitània és aquesta part. Moltes vegades, fins i tot a Catalunya Ràdio i a TV3, es refereixen a aquesta zona i li diuen sud de França, no li diuen Occitània. Us he de dir que després de 50 anys d'estudiar el tema d'Occitània, ja fa temps, he detectat que a Catalunya la volen esborrar. Prefereixen dir-li sud de França. Per què? Ja ho veurem. Les ciutats importants, us he donat algunes, en total sumen uns 15 milions d'habitants. Però d'aquests 15 milions d'habitants aproximadament, la majoria parla la llengua d'oil. La llengua d'oil és el francès. Fixeu-vos que hi ha una estratègia, i ara ja us ho dic, imperialista, que la llengua d'oil li diu francès i ha tapat tota una realitat, i a el que és la part sud hi ha una llengua, que és la llengua castellana, que li diuen espanyol, que ha tapat tota una realitat. Jo us parlaré de les llengües naturals. I les llengües naturals, aquí, és l'occità amb les seves varietats dialectals, com pot ser el gascó, el provençal, i després veureu que en aquesta zona que s'hi parlava, i s'hi parla encara l'occità, van haver unes persones que en llengua occitana van plantejar uns temes universals. Universals i eterns. Perquè el que és sempre, no pot deixar de ser. El que passa és que es tapa. Hi ha una qüestió que vull que veieu, que és aquest mapa en el que s'uneix Occitània i Catalunya, València, el que fins ara ens entenem molts quan diem països catalans, però és que és algo més que els països catalans, ja ho veureu. És algo més, per això jo parlo de Belònia. De moment, diguem que aquesta bandera occitana i la catalana és la que fem servir pels agermanaments occitano-catalans, que moltes persones pensem que són dues branques d'un mateix arbre. Però també a la corona d'Aragó hi havia, corona d'Aragó, ara li hem de dir corona catalano-aragonesa perquè determinat poder ens ha fet creure que l'aragonès era castellà. A la corona d'Aragó no s'hi va parlar mai el castellà, s'hi va parlar occità, s'hi va parlar català i basc. Per això ara hem de dir corona catalano-aragonesa, però de fet era la corona d'Aragó i es parlava en 3 llengües i no es parlava castellà. Alguns moviments polítics molt minoritaris volen promoure una confederació de repúbliques occitano-catalanes. Està bé, és un moviment que això ja fa molts segles que dura. Aquí ja us he ficat el mapa d'Occitània perquè ara entrarem ja amb l'occità. Ja hem fet una mica de situació general i ara comencem pel nom. A mi sempre m'agrada començar pel nom. Segons molta gent, oc vol dir sí.
Molt bé, però ho fan derivar del llatí, hoc. I a mi em sembla que això no encaixa, perquè en llatí hoc vol dir aquí, o aquest, més correcte potser seria aquest. I per les investigacions que he fet he arribat a la conclusió que allà a Occitània el que hi ha són els descendents d'Enoc. Per tant, per mi, Occitània ve del llibre d'Enoc i quan se llegeix el llibre d'Enoc es descobreix un llenguatge al·legòric que és el mateix llenguatge del doble sentit i al·legòric que feien els mestres en Gai Saber. Continuo. La bandera. Aquesta és la bandera d'Occitània. Si jo us l'ensenyo, quedo la mar de bé i tothom està d'acord. Però ja us he dit que jo busco el sentit de les coses. Aquesta bandera vol dir alguna cosa. No va ser una persona que digués vaig a fer una bandera i li ficaré això. No. Aquesta bandera té un sentit. Els 12 esferes que hi ha fan referència a les 12 cases zodiacals. Per què? Perquè en el fons de la cultura belònida el que hi ha és una concepció zodiacal del món, de la realitat, i anirem entrant en més detalls més endavant. Ciutats occitanes: Tolosa, Bordeus, Carcassona, Albi, Marsella, Montpellier. Actualment, i aquest tema ja hi entrarem en més detall, durant el segle XVII, XVIII, XIX i XX hi ha hagut migracions. Per tant, la sociologia d'aquest territori s'ha canviat molt. Ja parlarem en la corresponent conferència d'aquest tema. Tolosa, el nom, què vol dir Tolos? Tolos, per mi, ve del grec. El Tolos és el lloc, acostumava a ser una muntanyeta, on es trobaven els grecs, els pensadors, els savis grecs, per parlar, perquè consideraven que en aquells llocs hi havia unes forces telúriques que els ajudaven a connectar amb un alè, amb una mena de divinitat. La prova de que això és així és que aquí a Tolosa hi ha la gran basílica de Sant Cerni. I quan parlem de Sant Cerni, resulta que Sant Cerni també es diu Saturní, o Sadurní en català, que és un nom que està relacionat amb el planeta Saturn, i aquest sant va ser arrossegat per un toro, per un bou, fins a aquesta muntanyeta a Tolosa, i allà es va situar la seva tomba. Aquests llenguatges de la llegenda, moltes persones es pensen no li donen importància. Per mi és el llenguatge més important que hi ha, perquè és un doble llenguatge. I això s'ha de llegir amb criteri zodiacalista, si no, no té sentit. Ningú s'ho creu, que un bou pogués agafar un home i l'arrossegués fins a la muntanyeta. Quina és l'ensenyança que hi ha aquí darrere? Una ensenyança zodiacalista. Igualment que a les torres a l'octògon. Després veureu que hi ha un pintor català, al final de tot, que va ficar un pop en un quadre molt significatiu. El pop té 8 potes. S'ha de veure, ja veureu que parlo molt de simbolisme. També, quan sortiu d'aquesta basílica i aneu cap a la plaça del Capitol de Tolosa, trobeu una verge que es diu Nostra Senyora de Taur, constel·lació de Taure. Totes les verges negres estan relacionades amb constel·lacions astrals i mitologies egípcies. Aquesta és Nostra Senyora la Daurada. Aquí és on es van trobar aquí, és on està aquesta verge negra. 7 trobadors i van crear els jocs florals. Sempre em vaig preguntar com és que en temps de la dictadura i del règim espanyolista del general Franco es van prohibir els jocs florals. Evidentment, darrere dels florals hi ha aquesta cultura que us estic explicant. Això és la plaça del Capitol, que arribes després de la basílica amb un carrer recte, et trobes tot això que us dic i vas al Capitol. Algunes persones m'han qüestionat, algunes bastantes, la interpretació que jo faig de la bandera occitana, perquè interpretar és on està el problema. Perquè per ensenyar les coses i que algú pensi la seva no hi ha problema. Però aquí està la prova, perquè si aneu a la plaça del Capitol davant de l'Ajuntament veureu que a la plaça hi ha la creu occitana i que cada esfera hi ha un signe zodiacal. L'artista que va fer això, l'arquitecte que va fer això, sabia molt bé el que es feia. No perquè fos masó, és perquè s'havia documentat. A Bordeus hi ha dues llegendes, dues coses que us voldria comentar. Una, la llegenda de Guifré, el comte Guifré, que allà va vèncer el gegant Gerió i li van reconèixer els 4 pals com a símbol identitari.
Ja parlarem d'aquest tema més endavant. Però també us voldria dir que al segle XII-XIII hi havia uns nobles molt importants en aquesta ciutat que es deien Colom. Jo treballo en la hipòtesi que els avantpassats del català Cristòfol Colom eren occitans. I a més, hi ha un historiador que ha trobat una documentació de que Colom, quan tenia 15 anys, va navegar amb un parent seu que era gascó, per tant encaixa. Només està tot trobat el document. El sentit comú ja l'ha trobat abans, encara que hi ha gent que no té sentit comú fins que no troba el document. Una altra foto de Bordeus. Carcassona, no cal ni que us digui que és un centre important. Aquí també hi ha una llegenda molt curiosa sobre la dama Carcàs. Per mi Carcàs ve de pedra, aquí també hi havia una pedra sagrada, però ens donen unes altres explicacions. Moltes llegendes han estat adulterades, aquesta és una. Albi era un centre de càtars. Farem una petita referència també als càtars. També se'ls diu cristians albigesos, pel mateix motiu. Seguien el Nou Testament, no seguien l'Antic Testament, com veurem més endavant. Marsella. Fixeu-vos que a Marsella tampoc puc entrar en molt detall, però sí que us vull dir una cosa. Hi ha un santuari dalt de Marsella del que es veu una gran vista. Si mireu la traducció de Notre Dame de la Garde, us diuen que és de la Guàrdia. Jo no sé què hi guarda aquí dalt. Jo no sé què s'ha de guardar, però a mi el meu sentit comú em diu que això el que és una gran vista. I per tant, Garde vol dir mirar, vista, panorama, igual que Nostra Senyora de Gardeny a Lleida, que també diuen molts disbarats. Com veieu, els noms han de tenir un sentit. I darrere del sentit trobem un pensament. I ara aquí, aquesta ciutat jo li tinc... Aquí sí que m'hi estendré més. Montpeller. Montpeller, la Universitat de Montpeller és molt important. Van estudiar-hi i van donar-hi classes Ramon Llull i Arnau de Vilanova. Però també hi va néixer Jaume I, que en parlarem extensament en el seu dia. Ramon Llull i Arnau de Vilanova tenen allà plaques recordant el seu pas, igual que tenen a la Universitat de Barcelona. Però el seu pensament, us ben asseguro, i us dic, almenys quan jo he estudiat la filosofia, no ens el van ensenyar. Després veurem el que és el pensament de Ramon Llull. A Montpeller s'hi van estar a la residència d'exiliats, perquè això d'estar exiliats, que ara ho estem vivint amb l'expresident Carles Puigdemont i altres persones que estan a Brussel·les, això no és mal. Quan la guerra del 36 van haver uns catalans republicans que ja es van haver d'exiliar i van anar a Montpeller. Pompeu Fabra, Alexandre Deulofeu, Francesc Pujols i Alexandre Cirici. Són molt importants per el que jo us aniré explicant a continuació. A mi, durant un temps i dintre de les persones que ens estem movent, un projecte que tenim és un agermanament entre Montpeller i Barcelona i com a símbol agafar la font de la plaça de la Comèdia de Marsella i la font de les Tres Gràcies, que són els dos llocs, que està a la plaça Real de Barcelona. M'interessaria molt que això es fes realitat, aquest agermanament, perquè a la plaça de Barcelona hi ha una placa dels Subirachs amb l'escala de Ramon Llull, l'escala de Francesc Pujols que va fer els Subirachs. Allà hi va viure i és un personatge que va estar a Marsella, va estar a Barcelona, penso que podria quedar molt maco i a més fer una bona memòria històrica. Personatges occitans. El primer és Beló de Carcassona. Aquest era el pare de Guifré el Pelós. He dit el Pelós i no m'ha rectificat ningú, però no es deia el Pelós. Això és un engany que ens han fet creure. Es deia el Belós, perquè era descendent del Beló de Carcassona, que són els belònides. Els comtes del casal de Barcelona eren belònides, no eren peluts. I és una vergonya que la ciutat de Barcelona tingui una avinguda dedicada als belònides. És una vergonya perquè els que l'haurien d'haver fet, i jo prou cartes he fet, algunes no s'han dignat ni contestar, saben que és el referent identitari més important de Barcelona i de Catalunya. Gerbert d'Orlà, que era un altre occità que va ser papa amb el nom de Silvestre II i va estudiar a Ripoll. Eleonor d'Aquitània, farem alguna referència, va ser reina de França i reina d'Anglaterra. Sant Galderic, ja us explicaré si no tens algun detall, era el patró dels pagesos i el van substituir per Sant Isidre, un de Madrid. Hi ha una diferència. Sant Galderic, amb uns bous, que també té una lectura zodiacalista, treballava la terra. Sant Isidre de Madrid no la treballa. Els bous venen a Barcelona a cobrar impostos. Sant Roc és un altre, suposo que ho entès la ironia. Sant Roc és un altre sant occità. El trobareu per tot arreu, aquest sant, molt escampats. Fa poc estava jo preparant un viatge per anar a Sòria. Sòria
s'hauria d'escriure S apòstrof Òria. Òria és un nom basc d'un riu, no ho tenen castellanitzat però hauria de ser basc. I un amic meu em va dir que havia anat per allà, en aquella zona, que havia trobat uns signes catalans en un monestir que es deia Santa Maria de les Huertas, o de la Huerta. I jo ho vaig veure fa uns dies. Vaig entrar a veure què era això, perquè ja que ho tinc de camí per anar-ho a veure, i em va sorprendre dir que el rei castellano fue a buscar unos monjes y fundó el monasterio. Jo vaig dir, bueno, ¿a on els van a buscar els monjos? A on se van a buscar els monjos? Vaig estar buscant i me va costar, doncs molt bé, aquest rei de Castilla va anar a buscar els monjos a Gascunya, a prop de Bordeus, a Occitània, o sigui, van portar monjos occitans. Però això ho amaga. Si entreu a l'Ajuntament o entreu a la informació, això no ens ho diuen. Tot el que sigui occità ho esborren. Però no solament a les terres de Castella, també a França, també a Catalunya. Sant Genís. No n'havia sentit... Bueno, sí, vaig sentir una persona que és de Ginés, andalús, un bon amic, però no m'havia plantejat mai d'on era. Vaig estar a Recife i em vaig interessar perquè feien unes festes de Sant Ginés i resulta que d'on és? Occità. Què fa un sant occità com a patró de Recife? Després ho veurem. Sant Pere Nolasc, que és el que va portar la Verge Negra, actualment blanquejada de la Mercè a Barcelona, era occità. Igual que Jaume I, que també estava amb ell. I per què li va ficar Mercè? Doncs perquè Mercè és una paraula occitana. Mercè vol dir gràcies. I ara, aquí, com que ens han estat descatalanitzant la llengua catalana i treure'ns totes les arrels occitanes que han pogut, ens fan dir com a normatiu, català normatiu, gràcies, que ve del castellà gràcies. Jo penso que això s'hauria de tornar a arreglar. Nostradamus era occità. M'he fet un tip de buscar coses de Nostradamus, fa uns anys vam agafar per les seves lectures, les seves quartetes, i a tot arreu fica el francès nacido en Provenza. No, ho dic en castellà perquè buscava enciclopèdies espanyoles, però si busqueu les franceses, el fet que fos occità no surt enlloc. És que no surt ni a les catalanes. Un altre gran filòsof que estudiava, i em deien que era francès, Blaise Pascal, és occità. Un altre gran pensador, pare del positivisme, que va impactar a tota Europa, Auguste Comte, era occità. Un gran poeta, Premi Nobel de literatura, Frederic Mistral, que va crear els Felibres per fomentar els agermanaments i els contactes entre Occitània i Catalunya, era occità. I Robert Lafont, que curiosament, quan fa 2 dies venia cap aquí, he trobat aquest llibre extraordinari i el va escriure ja fa més de 30 anys. Però jo us voldria parlar una mica del papa Silvestre II, occità, que va estudiar a Ripoll. Aquest papa, aquest occità, va estudiar a Ripoll i va portar el número 0 a Europa. Totes les matemàtiques que fan aquests senyors d'Alemanya que no volen reconèixer Catalunya i Occitània és gràcies a un occità que va estudiar en un monestir de Catalunya. Jo penso que això, els polítics que tenim actualment ho haurien d'explicar quan van a parlar amb aquests senyors que no ens volen reconèixer la identitat. I també va ser el guia espiritual d'un emperador d'Europa, Ot II. Aquí ja veieu la primera vegada que us dic jo Occitània bressol d'Europa. Doncs aquí teniu la primera mostra. Aquest senyor, aquest papa, aquesta bona persona occitana volia construir una Europa que nosaltres la volem continuar construint ara i no ens deixen, perquè no és legal. O sigui, això era l'any 1000. Sant Galderic, ja us he comentat abans que havia de ser un patró dels pagesos catalans, però van substituir i ens van dir que ens ficaven Sant Isidro. Fa qüestió de 15 o 20 dies jo vaig estar a Esterri d'Àneu, hi havia una ermita que la volia veure, València d'Àneu, i hi havia un Sant Galderic. Hi havia un sant patró dels pagesos. I jo li vaig preguntar a la guia, no em diguis que aquest és Sant Isidre. Sí, tots els sants del Pirineu, tots són Sant Isidre. Dic, doncs vas molt malament, perquè el sant que teníem és l'occità Sant Galderic. I això és el que ensenyen els nostres guies turístics. Falsetats, adulteració. I per què? Després ho deduirem. Jaume I té uns simbolismes que us he volgut exposar aquí. El primer, el seu cas, com podeu veure, té una víbria. Una víbria no és un drac, és una dragona. I això té un gran simbolisme pel significat que té, alegòricament. I Jaume I, l'occità Jaume I, l'occità Pere Nolasc
i un altre senyor que era d'aquí del Penedès, Ramon de Penyafort, un dia passejant per la catedral ens diu la llegenda que se'ls va aparèixer la Mare de Déu, va dir la Mare de Déu, Nostra Senyora, la nostra dona, que és com ho deien els occitans i com es deia en aquella època, i els hi va dir, jo suposo que els hi devia parlar en occità o en català, perquè en aquella època a Barcelona no es parlava espanyol ni llatí amb aquests nivells. Els hi va dir que creessin una ordre per alliberar els captius, la gent que estava a les presons dels musulmans, i van crear aquesta ordre de la Mercè per alliberar els captius. I ara, com sabeu, fa pocs dies vam celebrar la Mercè, però veureu que hem fet una celebració una mica rara, no? Primer, ja no li diem Nostra Senyora, no és la Nostra Senyora, és la Mare de Déu, la de Déu. No sé si us adoneu de lo que significa això de l'adulteració. Per altra banda, he sentit un representant eclesiàstic que li diu Maria de la Mercè. No, Maria és un personatge històric. La Nostra Senyora i les Verges Negres tenen un simbolisme mitològic. Que hi hagués una persona que històricament hagués pogut encarnar aquest mite no és el mateix, s'ha de diferenciar. Per tant, treure-li el nom de Nostra Senyora és adulterar. Però no solament han adulterat els noms, els referents i els significats, sinó que l'han blanquejat. I ja no té el mateix simbolisme, perquè les Verges Negres estan relacionades amb una concepció zodiacalista que la trobem a la deessa egípcia Isis. Quedeu-vos amb aquest referent, perquè després, quan us parli d'aquest llibre tan petit i tan profund, el geni doc d'una jueva nascuda a França, que se'n va donar de la importància que té Occitània per a Europa, parlarem de la importància que té per entendre la cultura occitana, la cultura egípcia. I aquí tenim un dels símbols. Però a mi el que em va sorprendre és que la patrona dels presos polítics, que es va crear una ordre per alliberar els presos catalans que estaven en presons musulmanes, no es va crear per alliberar els catalans que estaven en presons espanyoles. Jo ho esperava. Doncs no. Els senyors representants d'una església catòlica, que per mi és diferent de la cristiana, perquè està presentant coses que són falses, i ho ha adulterat, perquè per mi estem vivint un temps en què l'església catòlica està plena de falsos profetes, entre altres coses. Jo esperava que hi hagués un discurs d'algun representant de l'església i que digués la festa de la Mercè s'ha de parlar de la llibertat dels presos polítics. Això és el que toca per la Mercè. No parlar d'evitar la divisió i evitar la confrontació. No senyor, això és enganyar el poble. Un altre occità és Nostradamus i aquest tenia un cognom que es deia Gasó. Jo us convido que us fiqueu a internet, fiqueu-vos a Google i mireu Gasó. Està ple de catalans que es diuen Gasó. I es va casar amb una catalana. Però tot això també s'amaga. Frederic Mistral, us ho he comentat abans, va ser el Premi Nobel, i va fer un diccionari, també li han qüestionat. Ara tenim un altre diccionari que és diferent, però per mi Frederic Mistral se'n va donar de la importància que ha per lligar l'occità i el català. Li van donar el Premi Nobel i jo penso que no està prou promocionat. Però bé, això és un altre tema. A Barcelona se li va fer un monument a Montjuïc, hi ha un grup de persones que s'hi troben i fan una cantada de poesia, però això no és suficient. El Felibritge s'ha mort, no hi és, i els Jocs Florals ja no són el que eren. Per tant, s'ha de regenerar, i espero que en tot el que jo diré avui algú ho regeneri. Un altre tema de la importància que té la influència i la presència de l'occità a Catalunya són els monestirs. A Poblet el van fundar monjos occitans. He mirat una enciclopèdia a internet en francès i en castellà i mireu, posa la història però no diu res d'Occitània, no diu res de Catalunya, o sigui, resulta que ho van crear allà en un territori. Com us he dit abans, ens treuen tots els arrels, ens tallen les arrels que porten el català a l'occità. Ui, ara sí que he fet un disbarat. Aquí tenim el monestir de Poblet, aquí hi ha el rei occità i altres enterrats. Aquí estan enterrats els galònides. No hi ha cap placa que parli dels galònides, ni una.
I us recordo que els Belònides són els oposats als Borbons, que això al seu moment ja en parlarem, que entrarem en més detall. Santes Creus. Aquí els monjos van vindre també occitans, de Montpeller. Després, si escali, us explicaré una anècdota d'aquest monestir. Aquest monestir, a la tomba d'un rei belònida català, hi ha aquest símbol. Aquest símbol té 16 pètals. Sabeu què és aquest símbol? Doncs ara us ho diré. Aquest símbol és el símbol que identifica a l'emperador del Japó, el rei Sol. No solament està a la tomba, sinó que el rosetó de Santes Creus és una referència al crisantem. I aquest símbol és el que al Japó porta l'emperador. Qui era aquest rei català? No veieu la importància que tenien els reis catalans? Penseu que l'emperador d'Etiòpia va vindre a Barcelona, i això ho està molt documentat pel Soldevila, l'historiador Ferran Soldevila és el de Tarragona, no? Doncs ho té documentat. Va vindre a casar-se amb una princesa d'Urgell. Per què? Perquè eren belònides, perquè té una importància molt gran, perquè aquests belònides són els que tenien el títol de rei de Jerusalem. I aquí està la qüestió, com anireu veient amb tot el que explico. Santa Maria de l'Estany. També hi ha la creu occitana. Què fa la creu occitana a Santa Maria de l'Estany? Jo hi vaig estar allà i la guia que hi havia no ho sabia que era occità, i la veritat és que tampoc me va demostrar massa interès. Sant Pau del Camp, a Barcelona. Aquí hi ha la tomba de Guifré II. O sigui, Beló de Carcassona, Guifré I, Guifré II. Tot el que estic dient té arrels occitanes i no s'explica. A Ripoll el va fundar Guifré el Bel·lós. D'aquí va estudiar un altre occità. Tot això, i a més, tenen influència en Montserrat. No s'expliquen aquestes referències. Ara passa un fet històric. La batalla de Muret va marcar un abans i un després en la concepció d'Europa. L'ideal d'Europa que volien portar els belònides a una situació política, que era una confederació de nacions naturals, respectant les identitats autòctones o vernacles de cada lloc, va morir a Muret. I per què es va fer aquesta batalla? Doncs una mica per el que passa ara. Des d'un llogar de Valladolid es va fomentar calúmnies, difamacions, falses notícies, i al final es va fer una creuada i es va exterminar els càtars, i de passada es va canviar la idea d'Europa. Qui era aquest rei? Doncs Pere I de Catalunya, que en aquells temps era el catòlic, que era el gran guanyador de les naves de Tolosa a Andalusia, que això ja, si estar-se, ja en parlarem més endavant. De temes que es poden parlar d'Occitània, dins del marc referencial occità: càtars, la Magdalena i el Sant Grial, trobadors, els cagots, que eren un poble maleït. Maleït per què? Agafeu la Bíblia, el Gènesis, fixeu si va lluny. El Gènesis 9 ja es parla d'un poble maleït. Doncs, per mi, eren aquests. El sonet, aquesta composició poètica, la va inventar un occità, en llengua d'oc. Després Shakespeare es va fer famós, i Dante. Però, senyors, això, sonet, en castellà diuen soneto, però el que vol dir sonet és sonido limpio, o so petit. És això el que vol dir. Les catedrals també són importants, totes dedicades a Santa Maria, cap dedicada a Javé. El Déu de l'Antic Testament no té cap catedral dedicada. Que curiós, no? Universitats, gastronomia, oficis, tots aquests temes en podríem parlar. Algunes persones parlen del castell de Montsegur i del Sant Greal, que ara està a València, havia d'estar aquí a Barcelona, però també quan se us interessi en parlarem del per què està a València. Altres temes, l'art romànic, les verges negres, els templers. Senyors, els templers la van fundar un que es deia Guifré. Godofredo en català és Guifré. No fem riure. I no ens ho diuen, això. Els jocs florals que us he comentat, la francmaçoneria, l'alquímia, llegendes en tenim moltes. El tarot també és de Marsella. I la càbala. I aquí sí que hi entraré. Perquè
Mireu, la càbala és un model de concepció de la realitat. I per tenir un model de concepció de la realitat, la llengua d'oc i la llengua catalana han fet models. La llengua francesa, l'anguedoll, la llengua espanyola, llengua castellana, que jo sàpiga no n'ha engendrat cap. I no obstant, aquestes llengües creatives que ens donen una idea de la realitat, com ara veureu, són tapades, perseguides, se les vol prohibir. Se les diu que no tenen importància quan són llengües vives. I ara us ensenyaré aquests models de la realitat. La romànic. El més important de la romànic és el colom. El do de llengües, i com podeu veure, el Crist és el sol i els 12 apòstols són les 12 cases zodiacals. Tota l'estona, com podeu veure, el meu ideal cultural i l'ideal cultural que Occitània ha de portar a Europa és aquest, el zodiacalisme. I què vol dir això de l'Esperit Sant? Doncs només diré una cosa avui. Quan a Crist, que això de què es deia Jesús jo ho tinc en dubte, no ho tinc tan clar, però quan a Crist se li pregunta com ens reconeixeran com a deixebles teus, no va dir, per exemple, perquè obeireu la llei, no va dir això. Va dir, perquè l'Esperit Sant us infondrà el do de llengües i en el territori, en el lloc on aneu, parlareu la llengua del lloc. Per tant, a Occitània, l'occità, a Catalunya, el català. I a mi em sorprèn molt que hi hagi cristians a Catalunya, com un bisbe que fa poc va dir que l'Espíritu Santo havia constituïdo Espanya i que se habla espanyol. Mentida, falsos profetes. Això és el que són. La càbala, en molts llibres, jo la vaig estudiar uns quants anys, fica que es va donar a conèixer a França. No senyors, a França no. A la Provença es va donar a conèixer, que ha venit abans, i a Provença s'hi parlava l'occità, el provençal. I de Provença va passar a Girona, que s'hi parla el català, o sigui, ni espanyol ni francès. La càbala ben explicada s'explica en occità i en català. Jo he llegit molts llibres escrits en espanyol i en francès i us ben asseguro que després de 50 anys puc dir degeneració, adulteració, mentiders. Us ho puc dir perquè ho he estudiat durant 50 anys. I en català, i en occità, la càbala té un sentit zodiacal i vol dir rebuda, no vol dir seguir la llei. I amb això penso que entendreu per què ho dic. La llengua catalana ha donat un altre model de la realitat, a part de lo que us he comentat de l'art romànic, a part de la càbala, que va tenir la seva influència a la llengua catalana. Ramon Llull va pensar un model de la realitat. L'arbre, amb els seus atributs de la divinitat, les rodes combinatòries basades en 9 paraules i l'enneagrama. Això és molt important, aquest model filosòfic, i això no ho ensenyen a filosofia. I fa poc ha sigut l'any Ramon Llull i això no ho han explicat bé. Jo he estat a moltes exposicions de l'any Ramon Llull i s'han dit coses que no corresponen a la realitat de Llull. L'enneagrama és molt important. Sabeu que això ve... El Ramon Llull era una espècie de monjo sufí. Per això alguns llibres diuen el cristià arabista i per això no l'han fet sant, com tampoc han fet sant a Cristòfol Colom, tot i ser el que ha escampat la Bíblia per més llocs del món. Potser perquè tenen arrels occitanes. A l'islam, aquesta roda que explicava Ramon Llull com a enneagrama i que la va adaptar a les rodes combinatòries amb 9 paraules, buscant els noms de Déu per entendre la realitat i combinar-ho matemàticament, a l'islam li diuen Wahala, el rostre de Déu. Déu el busquen en el zodíac. No el busquen a dalt d'una muntanya amb una nube fosforescente de noche. Ho dic en castellà perquè ho vaig llegir així, perquè ho expliquen malament. I grisàcia de dia. Hi ha un altre model filosòfic engendrat en llengua catalana. És el Globalium de Xirinacs. També us en puc parlar. Durant 3 anys el vaig estudiar. I ell va fer tot una composició de la realitat. Ho va fer amb un menor i un major, en el que intervé la física quàntica. Us he de confessar que la física quàntica no la vaig entendre.
jo només us puc parlar del menor. I això espero continuar. Aquí hi ha una companya d'estudis que espero que ens tornem a veure perquè ho vull continuar. Però el que sí us vull ficar és que amb aquest model va fer un equilibri, una comparació amb la càbala. Per tant, el que us vull dir és que hi ha una essència, hi ha uns valors, hi ha unes paraules que són idèntiques, que estan en el substrat, que formen part de lo que és l'ànima humana i que no cal estudiar anglès, que parlant català i pensant en català ja hi arribes amb aquests arquetips. Això és el que us voldria dir. I ara vull entrar en un tema que a mi m'ha portat més d'una polèmica. I és que aquí, encara que aquest any sigui l'any Pompeu Fabra, jo no estic d'acord amb la reforma que va fer el Pompeu Fabra. Ja ho sé que no queda gaire bé que digui això, però jo tinc que ser sincer, i més avui, que segurament aquest tema d'Occitània serà l'última vegada que en parlo, perquè tinc un altre projecte i ho he de deixar com a testimoni del que jo penso, no? Jo penso que Pompeu Fabra es va equivocar i que el que anava més ben encaminat era un altre filòleg, que era el Josep Carbonell. Us ho llegiré. Això es va fer en un congrés a l'any 2000 i diu el següent: per Carbonell, el català i l'occità són una mateixa llengua i Catalunya i Occitània formen una sola comunitat nacional. Aquesta tesi va ser rebutjada per un grup d'intel·lectuals, passo per això d'eminentes perquè per mi no ho eren, catalans, encapçalats per Pompeu Fabra, que denuncien l'error d'aquesta tesi i les nefastes conseqüències polítiques i culturals que comporta per Catalunya la llengua catalana. O sigui, entroncar-nos amb les arrels occitanes ens comporta conseqüències nefastes? Jo no m'ho crec, al contrari, penso que és un error. Primer, perquè és antinatural. Segon, perquè l'essència és la mateixa. I tercer, perquè empeltats amb l'occità no som 7 milions, som 7 més 15, 25 o 30 podríem arribar a ser, perquè a Itàlia, com podreu veure, també està l'occità, i això va ser un error. I ho sento molt, perquè jo visc a Badalona, que és un poble en el que va viure també Pompeu Fabra, però jo estic més d'acord amb el que va dir Carbonell. I aquí ja entro més amb el tema d'Europa. És petit aquest llibre, i a més, com podeu veure, l'edició, jo que tinc costum de subratllar, ja us ho he dit abans, se m'ha trencat tot el llibre aquest, però és un llibre molt gran. I ara veureu per què. Perquè abans us he comentat que jo vaig estar malalt i que el que jo vaig aprendre va ser pensant, no? Però clar, quan jo comentava el que pensava amb els meus amics, hosti, me sentia raro, no? Perquè, hosti, que això, a veure si... Per què ho dic? Per què ho penso jo, això? No compartien els mateixos pensaments que jo. I algun amic me va començar a dir que jo era un heterodoxe del segle XX. Bueno, això és el més carinyós, i l'altre és que em deien coses més fortes. Però quan vaig trobar aquest llibre, vaig dir, home, mira, jo també penso això. El Jani Doc, Simon Vell, i això ho va dir el 1943. Jo encara no havia nascut, jo vaig néixer el 1949. I aquesta intel·lectual jueva, nascuda a França, ja va parlar del Jani Doc. I què va dir? Mireu el que va dir, perquè això és molt important, perquè això és el nucli de tot el que us vull dir. Nascuda en el si d'una família jueva absolutament laica, se situarà en la total oposició a les concepcions veterotestamentàries del diví, el Déu de l'Antic Testament. Javé, un Déu que anava amb una nube fosforescenta de nit i es ficava dalt de la muntanya i amb una mena de raig làser llançava i va gravar una pedra, sí. Llavors li va dir, vosaltres sou el meu poble escollit, i va anar a Jericó i va dir, aquestos de Jericó, mateu-los a tots i quedeu-vos tot el que tenen. Aquest és Javé. El Senyor Déu dels exèrcits no serà mai el seu. El meu tampoc ho és. Com no ho fou mai dels bons homes. Dels càtars deien que ells no creien en Javé. Amb qui creien els càtars? Amb Abba, el Déu del Nou Testament, el Pare Celestial, el que hem vist a la roda zodiacal. Amb aquest creien. Els bons cristians catalavigesos
de manera que aquests passaran a encarnar per a ella, igual que per a mi quan vaig descobrir aquest tema, que em vaig comprar i encara els tinc. 50 els vaig donar per fer un centre sobre catalanisme que al final no l'han fet. Suposo que el capellà del poble no els hi ha permès. L'autèntic esperit per ella, això que us estic dient, encarnava l'autèntic esperit del cristianisme, allò que entenia com a platonisme cristià. Aquest és el pensament que té que portar Occitània a Europa. El platonisme cristià. Jo recomanaria als polítics que es llegeixin el Timeu de Plató. Allí els hi diu, i allí parla d'autoctònia. Jo parlo de vernàclia, perquè és una paraula que van fer servir els cristians, però Plató parla d'autoctònia, i allà explica les coses tal com s'han de fer. Però sembla que no llegeixen gaire filosofia els polítics que tenim actualment. Simon Weil veia en els valors de la civilització occitana medieval la llavor per un projecte que permetés recuperar una Europa que necessitava urgentment un reequilibri espiritual. Això ho deia la Simone Weil. Ella ens diu: la vocació espiritual de Grècia antiga és la vocació mateixa d'Europa. Ella ens diu: Grècia va rebre el missatge d'Egipte, que és el que us deia abans. La nostra època, i això ho deia el 1943, tots nosaltres encara patim les conseqüències d'aquella desfeta. Quina? La de la batalla de Muret, que us he explicat abans. I això ho diu Simone Weil, una gran intel·lectual reconeguda a tota Europa. Doncs per què aquest llibre? Igual el regalo jo. Això és el que s'han de llegir, aquests ideals. Respecte de la relació d'Europa i Occitània, mireu, Occitània ha tingut relació a través del papa Silvestre II amb l'emperador del Sacre Imperi Romano Germànic, un alemany, que crec que era de Flandes. Eleonor d'Aquitània va ser reina de França i d'Anglaterra. Jaume I, rei de la corona d'Aragó, que us he dit tot el que significa. Però és que Lluís de la Cerda va ser rei de Canàries. Per això hi ha un Sant Ginés a Recife. Abans de que anés el Betancourt, ja havien anat els occitans amb la corona d'Aragó. I, per cert, el Betancourt, que ens diuen que era francès, no, perquè els francesos li van cremar el seu castell i Betancourt se va ficar amb les tropes de la corona catalano-aragonesa. O sigui, que quan van allà a Canàries van anar amb catalano-aragonesos. Els francesos no, se li van cremar el castell. Una altra cosa de la influència occitana a Europa és Pisa. Aquest és l'escut de Pisa. L'escut de Pisa és la creu occitana. I aquí tornem a trobar dos grans personatges considerats herètics, Galileu Galilei i Fibonacci. I què és Europa? Europa està representada per un toro, com el que hem parlat abans de Sant Cerni, o com el que veiem al pessebre, que hi ha un bou i un ase. Us penseu que és veritat això? Que quan va néixer un nen hi havia un bou i un ase? No. Això és mitologia zodiacal. El bou és la lluna, l'ase és el sol, i si mireu el simbolisme dels animals, veureu això que us dic jo. Igual que la palmera, que el Crist va arribar amb un ase i una palmera. Això és un llenguatge mitològic. L'ase és el sol, la palmera, i ja pels ibers, és el simbolisme del sol. O sigui que el que estic jo parlant és del llenguatge zodiacalista. A Egipte ja el tenien el bou. I a Catalunya veureu que l'hem tingut. El que passa és que aquí és molt curiós, i ho vaig dir en una conferència. A Espanya el toro el maten, però aquí l'hauríem d'adorar. I per mi, aquí està el secret, la clau de tot el que jo us he dit per Europa. Moisès i el vedell d'or. Quan baixava amb la seva cultura de l'Antic Testament del Javé, que va donar una llei, el poble no tenia una llei, tenia una cultura i ballaven al voltant d'un bou d'or. Al voltant d'això hi ha tota una concepció cultural zodiacalista. I què ballaven? Ballaven una sardana. La sardana és una dansa solar, com totes les danses circulars. I més proves i curioses. El Miquel Àngel va fer una figura de Moisès amb unes banyes. Per què li va ficar les banyes a Moisès? Diuen que és que Sant Jeroni es va equivocar al traduir i on tenia que ficar llum va ficar banyes. Si algú s'ho creu, jo no m'ho crec, això. Sant Jeroni potser per això ho van fer sant, perquè es va equivocar. En fi, que no és això, que hi ha un simbolisme que molts artistes han hagut de deixar senyals perquè no han pogut parlar clar. Entre d'altres, com veureu després, us faré referència, Salvador Dalí. Això és un dibuix
on es veu una columna, una gent ballant una dansa circular, que ben pot ser una sardana, i a dalt un toro. Aquesta cultura la trobeu a Mesopotàmia, i sempre que veieu això va acompanyat de divinitats com Isis, Asherah, Astarte. Totes elles tenen les mateixes característiques de les verges negres. Actualment què hi passa a Europa? La Comissió Europea no vol reconèixer aquesta realitat occitana ni catalana. Us penseu que no hi ha gent, que no hi ha un poder fàctic a Europa, que el que no vol és que Europa, els europeus coneguin aquesta cultura que us estic parlant? Aquesta és la qüestió. La qüestió no són dretes i esquerres, nacionalismes i imperialisme, no, la qüestió és aquesta cultura zodiacal i la cultura javeïta, la de la llei. I si ho mireu actualment a Catalunya, els catalans diem el que pensem i els espanyols ens diuen que estem fora de la seva llei. La llei contra l'esperit. És això el que està passant. I ara ens estan parlant de dues Catalunyes per separar. Fa temps parlant de dues Espanyes, dretes i esquerres. Ara aquí ens volen fer creure que som catalans i no catalans. Jo us parlaré de dues Europes, perquè això és el que jo estic veient en realitat. Una Europa dels estats corruptes i perversos que ens fan creure mentides i una Europa de les nacions naturals, vernacles, originals. Només tornant als orígens ens podem regenerar. Això és el que els fa por. Per això els fa por amb aquests senyors de la Comissió Europea quan els catalans volem fer un referèndum. Per això els fa por, perquè saben que al darrere nostre, i a més ho diuen, hi haurà totes les nacions vernacles naturals, originals d'Europa que voldran fer-ho i canviarà Europa. I aquella Europa que ens han tapat se destaparà. Desapareixerà França, desapareixerà Espanya, desapareixerà Itàlia i sortirà la Llombardia, sortirà Euskadi, sortirà Galícia, Occitània. Veieu, és aquest el tema. Però el tema aquest, la qüestió és mental, és filosòfica. Tota aquesta gent que ens van manifestar per Barcelona, us penseu que no ho veu en Europa? Us penseu que no hi ha un poder que ho veu? Ja ho veu que està despertant. I fa anys que ho veu. Josep Puig Cadafalch ja ho va veure, això. Fixeu-vos el que va dir. I d'això aviat farà 100 anys, si no en fa més. Som una veu del concert de pobles que ressusciten com si hi hagués un sentit divinal senyalant l'hora de tornar a viure sobre la terra les antigues nacionalitats, pàtries naturals que havien format segles abans que l'artificialisme, l'unitarisme, l'espanyatisme, hagués creat les nacions modernes, que no són nacions modernes, són estats constitucionalistes, que han fet constitucions que jo els dic sota control, que no són constitucions fetes democràticament. I aquesta, jo vaig fer una mena de bandera que fos el comú denominador de totes aquestes nacions naturals, però no deu ser bona idea perquè no he tingut seguidors. Ningú li ha fet cas de tot això que us explico. Per això ara ho deixo com a testimoni, vés a saber, no? Igual d'aquí uns anys algú diu, mira el que deia aquell. Però ara això no ha tingut èxit. Jo ho vaig fer també pensant en que els pobles naturals d'Amèrica han buscat una bandera unificadora que és el Walhalla. Jo vaig comprar la vernaclística, la Walhalla, perquè d'aquesta manera s'unifiquen els pobles naturals d'Amèrica i d'Europa. Però com us he dit, ho he explicat diverses vegades des de fa molts anys i no ha tingut èxit. Només el que us vull dir és que jo crec en aquests referents culturals. El do de llengües, el cristianisme zodiacalista o platònic, aquesta coloma és de Montpeller, de la Basílica de Montpeller. Crec en aquest símbol. Per mi, el que va fer Jaume I l'occità, que va ser un rei conqueridor, va ser una mena de inoc signo vinces, amb aquest signe guanyaràs. Aquest signe de la Mercè està per tot el món. Sud-amèrica està ple. I la bandera occitana, que us diu el que vol dir. Llavors, a l'escut del Casal de Barcelona, els 4 pals fan referència als 4 elements de la naturalesa: aire, aigua, terra i foc. I vos preguntareu, aquesta corona que ara ha desaparegut, no solament no han ficat un carrer dedicat als Verodes a Barcelona, sinó que fins a l'escut ens l'han adulterat. I aquests 9 cercles, aquests fan referència a les cases zodiacals, però aquests 9, també a la cultura egípcia, les 9 divinitats que porten el coneixement a l'ànima humana. Dintre de la mitologia grega són les 9 muses. Dintre de la mitologia islàmica, que us he explicat abans, són aquests 9, l'enneagrama, són els 9 noms de la divinitat. I dintre també són els 9 cercles de les jerarquies angèliques. O sigui, el 9 té un sentit. I aquí estava tot resumit. Al darrere d'això hi ha un simbolisme que fa referència a una cultura. Una cultura
que és la que molts intel·lectuals catalans han volgut portar a la pràctica. Per exemple, Francesc Pujols, abans de que Europa es girés d'esquena amb el procés sobiranista català, ja va escriure que la catalanització d'Europa representa la universalització del món. Me'l crec, perquè en aquests moments el que fa falta és catalanitzar els europeus. Perquè Catalunya és l'única nació del món que pot portar ideals reals, positius, concrets a la civilització europea. Això ho va dir fa molts anys i jo estic veient que té raó. Europa no passa ni ha passat mai de ser una civilització material que ha fet un ús equivocat de la raó i que havia d'acabar a cops de puny i a canonades. Tenia raó. I ara, si no rectifiquen, acabarem igual. Per culpa d'aquesta mentalitat que no veu l'ideal occità, ni català. Si els homes del nord són aquests de la Comissió Europea, que ara jo és que no m'agrada ni dir el seu nom per no portar-ne la sort. Els d'Alemanya, aquests que neguen a reconèixer Catalunya i Occitània, els diu el següent: si els homes del nord han estudiat la realitat, han estat sempre portats per l'afany de modificar-la, i en això que fa referència als ideals reals i definitius que toquen de peus a terra, els han volgut substituir per ideals irrealitzables que han tingut la pretensió no solament de tergiversar la realitat, que això és el que ha fet Europa, sinó de canviar-la i destruir-la, que això és el que està fent Europa. I ja va començar la batalla de Muret. Europa és un organisme de nacions, cadascuna amb una missió espiritual concreta. Cada nació o poble té un esperit i hi ha moments puntuals en què aquest esperit està desenrotllant al màxim una activitat que concorda amb la seva missió en el temps. Jo això ho veig quan ens manifestem pels carrers de Barcelona demanant la independència, la sobirania i l'autodeterminació de Catalunya. I què és el que s'oposa a això? La llei. Qui ho va dir això? Dieter Rudolf, un intel·lectual, un pensador alemany, que va escriure un llibre que es diu L'arquetip espiritual de Catalunya, un gran llibre. I aquí diu que Catalunya i Castella no ens podem entendre mai, perquè Castella està marcada per un planeta. Ell també era zodiacalista en aquest sentit, per això potser em va identificar, que és Mart, la guerra, la violència. En canvi, Catalunya està marcada pel planeta Hermes, que és la cultura. I ja gairebé per acabar, hi ha un altre pensador que és Pere Duran Farell, que va dir: l'únic camí de la nova Europa és el de la cultura de les cultures, el de les identitats autèntiques integrades en un gran projecte comú de nova escala, molt més gran que les que han estat possibles en Europa de fins ara. El món té un gran dèficit d'esperit. Tornem a dir el mateix. Ramon Llull també va dir que Déu va dividir la paraula d'un home en diverses llengües, totes relacionades amb cossos celestes. I ara, ja per acabar, un altre català que està parlant d'Europa, Carles Puigdemont. Escolta, Europa, li tornem a demanar que ens escolti? Fa segles que ho estem demanant, des del segle XIII. Però jo penso que el que se li ha de demanar a Europa no és que escolti, sinó que el que s'ha de demanar és el que deia Simón Weil, un canvi de mentalitat. I amb això jo voldria haver-los transmès el missatge de quin és l'ideal que jo entenc que necessita la construcció d'Europa. Una harmonia de nacions naturals. I aquest és el simbolisme que, al meu entendre, ens ajuda a reflexionar sobre les dues concepcions culturals. No és res estrany, perquè aquest símbol del toro i les quatre pals ja el tenien dos valencians amb arrels a Aragó i amb arrels a Occitània, que van ser papes igual que Silvestre II. Fa segles que volem fer aquesta Europa, aquesta que us estic explicant, i fins ara no ho hem aconseguit. Espero que finalment sigui un èxit. I amb això, si em voleu fer alguna pregunta, doncs intentaré contestar-la. Moltes gràcies per la vostra atenció.